emocionant, la veritat. Fa segles que el patriarcat fa creure que les violències masclistes són el càstig que les dones mereixem per no ser submises, per vestir com volem, per tallar una relació que rebutgem, per no ser bones dones. Durant segles hem patit aquestes violències i alhora ens han dit que la culpa era nostra per provocar-les. Durant segles ens han fet sentir culpables i avergonyides i hem callat. Ho hem fet per por, per no exposar-nos, per no ser culpabilitzades, per no anar a la foguera. Hem callat com a forma de supervivència. Aquest silenci ha estat una peça clau pel patriarcat. Però cada cop més dones i cada cop més fortes i més unides hem decidit no callar. Col·lectivament ens hem mirat i hem començat a posar paraules a allò que totes, en un moment o altre, d'una forma o altra, hem viscut. Ens hem alçat ben fort i assenyalem les violències i juntes soscavem el patriarcat que ens vol submises i en silenci. Juntes hem decidit no callar quan dins d'una aula les noies han pres la paraula i han destapat nombroses situacions d'assetjament, deixant els nois al descobert. Juntes hem decidit no callar i dir ben fort que tenim dret a comportar-nos com vulguem, a sentir-nos lliures, sense que això justifiqui rebre cap tipus de violència. Juntes hem decidit no callar i sortir massivament al carrer a denunciar que aquesta suposada justícia és profundament patriarcal i cridar "jo sí que et crec" enfront dels tribunals i les lleis que encara neguen i no reconeixen les violències masclistes. Jo sí et crec, jo sí et crec. Juntes hem decidit no callar quan veiem que dones, lesbianes i trans són assetjades o increpades en públic, ja siguin joves, grans, migrades, racialitzades o amb diversitat funcional. Hem de demostrar la força que tenim quan ens apropem i ens mirem, i així podem parlar i generar un vincle de suport que trenca la situació de violència. Juntes hem decidit no callar i hem posat en qüestió el concepte de consentiment en les relacions esporàdiques i de parella. Perquè estar en parella no vol dir que hi hagi consentiment. Perquè estar enamorada no vol dir que hi hagi consentiment.